Divendres 20 d'abril es va celebrar el lliurament dels premis del tercer concurs d'emprenedoria d'Arenys de Munt. L'acte es va celebrar al Castell Jalpí i estava convidat qualsevol persona emprenedora amb activitat econòmica en marxa o bé que estigui pensant en iniciar un projecte empresarial. No només amb emprenedors funcionen les coses, hi ha d'haver una administració que funcioni. L'alcalde d'Arenys de Munt, Joan Rabasseta, va ser l'encarregat d'obrir l'acte amb un Parlament on va posar en valor la feina del consistori en relació a l'emprenedoria. Tot seguit es va projectar un vídeo realitzat per Amunt TV on es van presentar els participants i els guanyadors. També es va presentar la guanyadora de la segona edició, Eva Navarro, directora de l'Escola de Dansa La Riera. Crec que és el que es aconsegueix entrar dintre d'un núvol. Tot seguit es va oferir un reconeixement als participants i es van entregar els premis als guanyadors. Marta Encuentra va guanyar un accèssit per l'assessorament nutricional Cuida't. Vicenç Gonzalvo i socis van guanyar el segon premi pel Centre Natural Eqüestre L'Espiga i el primer premi va ser per la plataforma de comunicacions WeCap, presentada per Eduard de la Iglesia. Que s'hi llencin de cap, que qui tingui una idea que s'hi llenci de cap. S'ha de provar, és difícil, és costós, cauran, es fotran de morros, es tornaran a aixecar, però val la pena intentar-ho, com a mínim intentar-ho. Després si sortirà o no sortirà, el temps ho dirà, però crec que val la pena intentar-ho i tenint ajudes com puguin ser les de l'Ajuntament d'Arenys de Munt, que no només és el concurs, sinó que a més tenen tot un servei d'emprenedoria que t'ajuden a fer el pla d'empresa, etc. A banda del concurs, val la pena aprofitar-ho. Com a mínim, si tenen una idea i algú té el cap ser emprenedor, que ho intenti. Potser encara hem de fer molta més pedagogia. El regidor de Promoció Econòmica també es va adreçar als assistents per parlar de la importància de recolzar els emprenedors i per presentar la quarta edició del concurs. Estic satisfet perquè són 6 projectes i tots són de qualitat. Si fossin 6 projectes però la qualitat fos discutible, llavors no estaria tan satisfet. La qüestió és que havent començat malament el primer any no va funcionar bé, i amb això que fan els emprenedors, a base de fracassos, aprens lliçons i millores, el que hem fet des de l'Ajuntament, hem continuat el segon any i el tercer any s'ha demostrat que amb perseverança, aprenent de les errades i dels fracassos, doncs també com a emprenedors que fem política també podem fer coses que funcionen. I en aquest cas, el concurs d'emprenedoria aquest tercer any s'ha demostrat que és una aposta que funciona i que pot anar molt més. Per cloure l'acte, els assistents van poder gaudir d'un piscolabis.